secció de gènere negre la dediquem avui a l'adaptació cinematogràfica de la novel·la El falcó maltès, de Dashiell Hammett. Avui parlarem del Falcó Maltès, de Dashiell Hammett, una de les novel·les de Dashiell Hammett, el considerat pare de la novel·la negra nord-americana. Una investigació al voltant de la desaparició i la trobada d'una figureta, una estàtua, que és un falcó, que havia regalat l'Orde de Malta al rei d'Espanya. I protagonitzada per el detectiu Sam Spade. John Huston en va fer una adaptació extraordinària. Està considerada una de les primeres grans pel·lícules del cinema negre. I Humphrey Bogart es va convertir en el Sam Spade cinematogràfic. En realidad es O'Shaughnessy, Brigitte O'Shaughnessy. No nos creímos exactamente su relato, señorita O'Shaughnessy. Creímos en sus 200 dólares. ¿Quiere decir que nos pagó más que si nos... És imperdible una frase que diu el Humphrey Bogart cap al final de la pel·lícula quan li demanen de què està construït la figura aquesta del falcó. I diu que està construït amb el material en què es forgen els somnis. Pesa mucho. ¿De qué es? Es del material con que se forjan los sueños. ¿Eh?